Si anem al Palau de la Música, està actuant ara mateix el rei de la música dels Balcans, Goran Bregović, i la seva orquestra en un concert inclòs dins del Festival del Mil·lenni. Què has escoltat, Jordi? Bona nit, Josep. Doncs el Palau ara mateix és una festa absoluta amb la música trepidant balcànica que està omplint aquest espai, amb 15 músics sobre l'escenari i 3 veus tradicionals búlgares, i tot sona així de bé. El músic de Sarajevo, que es va fer famós sobretot per posar banda sonora a les pel·lícules de Mir Kusturica, ha portat aquí la festa tradicional de l'antiga Iugoslàvia, músiques de celebracions com per exemple bodes o batejos, i aquí, a més, ha presentat nou disc que parla també de la unió de cultures i sobretot també del tema dels refugiats. This way of thinking, this panic about immigrants, it's anti-historical. My record is like a little message in the bottle that I throw in the ocean and probably someone will find. Even small lights are okay. Això passa al Palau a hores d'ara, 5 minuts abans de les 10 de la nit.